Bon dia, amics de YouTube. El vídeo d'avui és la segona part d'una ruta armat que vam fer per les muntanyes i rieres del Baix Camp. Aquesta ruta la vam fer amb una Kobe 800 i jo amb la Rieju 307 Aventura Rally. Si voleu veure la primera part, trobareu l'enllaç a la descripció i a la pestanya que sortirà ara. En aquest vídeo sortim de l'ermita de Puigcerver, al municipi d'Alforja, i de seguit anirem a buscar el camí de Puigcerver. Ah, i una coseta, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Vosaltres mateixos ja podeu veure que es tracta d'unes pistes fàcils, amb molt bones vistes. Anirem tranquils i gaudirem del paisatge. Aquest camí, el de Puigcerver, és un de bares que hi ha per accedir a l'ermita i des de l'ermita hi ha camins i possibilitats per anar d'altres llocs. Aquesta pista a vegades passa per zones de vertigen, on veus tota la caiguda a la vall a tocar del camí.
I així vam arribar a la Coma del Formatge, una interessant cruïlla de camins. Després de fer unes quantes fotografies i contemplar el paisatge, vam agafar el camí que baixava cap al Forja. I aquí, a l'esquerra, vam deixar l'Alzina de la Creu, un arbre monumental de la zona. I ara a la dreta, la Capelleta, una petita capella a tocar del camí. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful. Where you feel life gets you down, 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 gets you down, down. Ja vam arribar a baix, al Forja, i vam haver de passar el primer badeig de l'Arguera. Ara la ruta entrava en una nova etapa. Baixaríem l'Arguera del Forja fins a arribar a les Borges del Camp. Amb la pluja dels dies anteriors hi havia encara aigua a la riera. Hi havia trams que estaven bastant desfets, però això us ho deixaré veure ara. Turn this all to something beautiful where you feel life gets you down, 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 gets you down, down, down. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the
Hey there, what you drinking? Two shots, let's pour it up. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. La carretera C42 baixa paral·lela a l'Arguillera, entre Alforja i les Borges del Camp, per lo que sempre es pot trobar una sortida si la cosa es complica. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last till the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Vosaltres mateixos ja podeu veure com el camí va moltes vegades a tocar l'Arguillera i les pluges havien tret la terra i només quedava la pedra al camí. Aquí vam reduir una mica per veure les intencions dels gossos que ens van trobar enmig del camí.
vam arribar a un tram que la pista circulava per la riera i amb l'aigua que hi havia vam decidir deixar-ho estar. Com estàvem molt a prop de les Borges del Camp, vam fer aquest tram per carretera i després vam seguir la ruta. Us animo que cliqueu like al vídeo i que us subscriveu al canal. També us animo que entreu a la descripció del vídeo, on trobareu l'enllaç de Wikiloc de la ruta completa i també que ens seguiu allí i comenteu o pregunteu el que faci falta. Ens veiem en un altre vídeo.